Vicenç ens ho reclamava a valencians i a mallorquins, catalans que l'expansió dels avantpassats feu créixer i perpetuar més enllà del territori estricte del vell Principat. Ens reclamava una contribució complementària al seu tempteig. D'un costat, hauria volgut que diguéssim la nostra paraula sobre allò que a ell el preocupava aleshores, els catalans del Principat i llur tarannà històric. D'altra banda, ens proposava de fer, damunt la nostra realitat privativa, una operació semblant a la seva, i encara ens demanava que declaréssim com ens trobem ancorats en el port de la nostra mentalitat comuna. Només un altre Vicenç i Vives, valencià, mallorquí, hauria pogut correspondre a la triple petició. En certa mesura, ell mateix ja hi responia quan, a més d'un aspecte important. Servici d'advertiment, doncs, parlant del Principat, Vicenç ha deixat dites en la seva notícia moltes coses que tenen una vigència perfecta i incontrovertible respecte a tots els països catalans. El que disposa sobre el pactisme o sobre la inclinació delegacionista, per exemple, i una pila més de notes incidentals, és vàlid també per a valencians i mallorquins. El meu lector farà bé de llegir, si encara no l'ha llegida, Notícia de Catalunya, per arredonir i assaonar les observacions que l'oferiré.